novament i en encetar la nostra festa major. Hem volgut significar com cada any el lliurament de la bandera aquí presidents de la comissió de les nostres festes, però amb el tracte senzill. Pluges encara se'n fa més senzill. Però amb motiu de contingut religiós i popular. La bandera és un símbol de comunió i unitat. La bandera, la imatge del nostre patró, Sant Bartomeu, ens recorda la senyera del rei clavat a la creu i que el nostre patró hi fou fidel fins al martiri. I per a nosaltres esdevé senyera que ens guia en el nostre camí d'homes i dones i de cristians. La bandera ens agermana i ens uneix en un mateix esforç. La nostra bandera no fa la competència en cap altre. Ans, al contrari, com un ensenya que guia de processó que ve del fons dels segles, renova el nostre esperit per aquesta festa tan nostra i que cada any reviu l'alegria nova que ens porta la festa major. La bandera de Sant Bartomeu, però que no és de ningú, perquè és de tots. La bandera surt de l'església perquè és la bandera d'un sant, el sant que hem acollit com a patró i que presideix el nostre temple a casa Pairal dels Conejans, juntament amb Santa Tecla. L'ensenya de Sant Bartomeu ens acull a tots i ens convida a la festa, festa a tots i per a tots. Els signes religiosos o profans sempre tenen un simbolisme sagrat i per això els defensem i venerem i com ens diu un poeta de casa nostra, la bandera, la victòria portarà la victòria de l'amor. Caminar al costat d'una bandera, vull dir que encara és per que no hi podeu caminar, ens compromet i ens uneix a la recerca d'un mateix ideal, acceptar fermament el que ella representa i simbolitza, sense concessions divisions. Aportar el nostre símbol testimonial de la nostra fidelitat a la seva causa, que en el cas de la nostra bandera és la causa de tots i el prou de dir que és la victòria de l'amor. Aixecar la bandera, que portada amb honor per els ciutadans i ciutadanes, ens fa sentir solidars amb els principis humans i cristians que simbolitzen aquest estat. En lliurar una estona de la bandera a la dona, com a president de la Comissió de Festes, volem significar l'honrós encàrrec de conduir la nostra festa pels camins de la convivència i de l'alegria, de la germanor, de tots els signes. Quan ens prova el lliurament, homenatjarem el que és el centre de la nostra festa, el que la bandera acompanya i simbolitza Sant Bartomeu. I en acabar, el cant dels morts serà l'obra d'obança restant i afirmació respectuosa del seu patronatge, a qui invocarem amb la regada de Jesús. Que sigui la signe d'aquesta comunió i unitat desitjades per tots els ciutadans i ciutadanes que any rere any acompanyem i contemplem la bandera amb joia i amb respecte, com a icona és del nostre profund sentiment de festa. Que Sant Bartomeu ens acompanyi sempre els qui ens honrem de tenir-lo tothom. Bona festa a tots. Seguiremos desde el poema de las Estrellas Santas. Poema de la bandera. Sant Bartomeu, bon patró, et vols, ja hi teniu un peu. L'altre és vostre. Què en fareu? Un pas de festa major. La silueta que hi inici sobre un mas
somien llams, trams bescanviats per bastons, processons per processons, regances per il·lusions. Ens rendim, Sant Bartomeu. El goig ja hi tenim un peu. I davant, què en fareu? Festa, més festa major. Aquest estàndard antic del Descobert torna a la bandera del 2008. Aquest estàndard antic d'un sant barbut i magre que desitja ser sant, sota un sol llorer i groc, traient-lo de l'aixopluc, on dormia com un sol. Enmig del gran escatet d'uns morterets, el repic de campanes i el batec d'un poble que, com a lloc, gaudeix cada any de la plega de Sant Riu, de gralla, el to, que és el so més benescut. Passegem-lo poc a poc, quan la vila és el marit d'un món que s'ha fet valor i, del més savi al més dret, de l'abstent i a la mullar, o el pobret que està pilot, de la ja i el creixedor, n'és el més petit home. Demana com un sol lloc, després d'envestir un bolet. Les velles danses del lloc, diables, àguila i drac, i que cada bot de foc per res no sigui brut. Més tard, s'hi reunia un cop, per temor del consultat o d'un temps més que això. Abans de tornar a l'abric, el bon Tomeu li fa un peu. Traieu-nos de l'atzucar, no ens deixeu fer res, i torneu-nos la societat. Vull mantenir Velázquez en el 2012 a Vila de Sant Bartomeu. Amb els debats que són rural de la nostra vila gran armari de sang, baix com els segles de guarda el panom per a l'esquadra. Bandera de Sant Bartomeu, poderosa, antiga i sàvia, en record del ritual que la festa té encerrada i comença puntual. El tresor de la memòria i l'honor de la Sant Patró precedeix orgullosa les hores més tardes, la més fidel que sóc. Tot de grans i timbals, reclam d'història i de festa, sempre que no és una veritat, tots els vilatans el senten cor obert de batalla. Gegants, feres, torreguen, nans i cintes, tots els valls, els 100 castells que ens atancen, més encara en nostra sang. Lliurem ara la bandera, que a res no es pot aturar, mai no sempre tant com ara, Sitges, a termes locals. Bona festa major, de Magda a la Vella. Proclamat al pregó, Sitges vesteix de festa, tot lliure de la bandera en lleó de la nostra. Martiri gloriós, la rei Sant Bartomeu, que la dreta es traiés quasi nostre al seu roig. El crit de la tenda i les campanes d'un temps, alhora els montarets bramen en Déu de tron. Pels queixals tregue foc, blava fera fera, que l'àliga convegui la traca xiladora. Desfocat els de prop, els jagaràs precedeixen, els balls i els encamesos, en trepig famós. En dominar el patrós, els cabeçuts s'hi esmercen, moxicant les membres, s'obliguin processons. Que els castells es coronin, s'enllumeni la lena, muntant els trens en teoria la punta i els tribons. Que pels carrers ressonin, bona festa! Tindreu, ben voler de la gent que estima i compta.
ajudarem